La Fundació MAP ha publicat la memòria del 2017 amb el recull dels principals indicadors d'activitat i de responsabilitat social. L'any ha estat marcat bàsicament pel tancament del primer pla estratègic de l'entitat, que en els darrers 5 anys ha treballat al voltant de 162 objectius. Any de traspàs entre un pla i un altre, en el qual s'ha treballat la reflexió i s'ha consolidat la línia de treball de l'entitat. Hem anat creixent en persones ateses, hem passat, em sembla, de 570 o 580 l'any passat a 620 i algo aquest any. Cada vegada ens obrim més a nous col·lectius, a noves necessitats, per tant estem entrant cada vegada a treballar també amb persones amb risc de vulnerabilitat del Ripollès, no només de persones amb discapacitat o malaltia mental. Una política d'obertura que ha de fer que el MAP vagi augmentant els seus serveis en un futur. Després d'afirmar que les necessitats de les persones amb discapacitat estan cobertes al 100% a la comarca pel que fa a l'atenció, l'habitatge i els centres de dia, ara l'entitat es vol centrar en la integració al món laboral. També és cert que ara, en aquests moments, realment l'activitat econòmica s'ha despertat, no aquí al Ripollès en general, i per tant les empreses necessiten més gent i per tant doncs, hi ha més llocs de treball i és més fàcil insertar aquestes persones a l'empresa ordinària. Entre els projectes de futur hi ha consolidar la formatgeria Mover i començar a treballar en el futur del complex que s'instal·larà a Sant Antoni.